aviam, que un balanç del 2016 en pocs minuts és difícil. Jo no ho faré, estructuraré tan temàtic com la Caramela. Pel més proper, diré que a Delphi, la primera cosa que em ve al cap d'aquest 2016, després de molts anys d'agonia, jo ara no m'ho no podria recordar exactament quan va començar, no? però els primers eros, eh, eros temporals, eros, eros eh, acomiadaments, feia molt temps que hi havia moltes persones en una situació d'incertesa molt gran, i l'altre dia el ple, just a acabar l'any, doncs vam tancar aquesta situació. Esperem que ara la reindustrialització sigui positiva per la ciutat, pels treballadors que s'hi que puguin quedar en bones condicions, però en tot cas, malgrat que el que ens sap greu és que ha hagut de marxar l'empresa per un procés de deslocalització, que és el que té el sistema en què vivim, que es va buscar doncs, millors condicions en altres països, més, més laxes en tots els sentits, doncs l'Ajuntament pensem que ha fet el que, el que de fer en aquest cas i en aquest cas ha estat bé que a nivell de ciutat estiguéssim tots d'acord en que calia mantenir Delfi i s'han fet coses ben fetes. Ha estat també l'any de Teico, una mica com un contrapunt, on l'oposició vam, bueno, vam concloure que s'havien produït algunes irregularitats no és un tema menor i bé, veiem com, com, com avança també tot plegat és un any del 2016 jo cada cop sento més a Sant Cugat i arreu també que la crisi, la crisi ja està acabant, que ens hem recuperat, hem passat els pitjors anys, per una banda hi ha uns indicadors que així ho diuen, però més sovint aquests indicadors no són indicadors que mesurin la distribució de la riquesa, o la distribució de, de, de com es distribueix aquest creixement econòmic. Nosaltres tenim la sensació que el que s'ha instal·lat és la, la precarietat normalitzada, han tornat a pujar els preus de lloguer a Sant Cugat, eh, els lloguers que eren accessibles fa un parell d'anys ja, accessibles entre cometes, ara tornen a ser del tot inaccessibles, tenim un problema amb l'habitatge a Sant Cugat i això ho faig enllaçar una cosa positiva, una cosa positiva dels pressupostos l'any passat, que va ser destinar una mica més a la promoció d'habitatge de lloguer. Nosaltres des de la CUP estem molt contents que una reivindicació de fa molts anys, que és que l'habitatge públic sigui de, de lloguer, doncs ara ha estat assumida, sembla, i això ens fa estar contents. De la mateixa manera que la targeta ciutadana per pagar impostos, taxes i preus públics és una cosa positiva altres coses. Sí, no, com una altra cosa del 2016, important és el primer pressupost participatiu, hem parlat del 10%, i en aquest sentit hi ha moltes valoracions, no les, no les faré ara, però és interessant perquè s'han produït de manera simultània el pressupost participatiu de Sant Cugat i de la Floresta. Penso que hem de prendre dels dos, perquè hi ha hagut coses positives i coses que no ho han estat tant, però el contrast no només en les tixes de participació, sinó com s'ha dut a terme, com, com al meu entendre un s'ha fet amb uns objectius i un, amb uns objectius diferents, legítims però diferents, i que això es tradueix en la implicació de, de, de la ciutadania i amb la, amb la participació final. Sí. La CUP mateix, si volen, i fem una ronda per sí. Per podíem, aquests temes. No, per valorar coses del 2017 podem estar hores, mm. passarà directament als desitjos pel 2017, Eh, molt, enllaçant moltes de les coses que s'han comentat. El Ferran parlava de 3.500 aturats, no, no recordo la xifra exactament, sé que el mandat anterior estàm sempre sobre els 4.000, no? una mica amunt, una mica avall, ara es va baixar dels 4.000 bastant. Nosaltres sem sempre fem el contrapunt aquí, diem que, malgrat que s'enguatja molt poc atur, doncs hem cronificat la precarietat i sobretot l'acceptació social de la precarietat. El tema de fa, fa 7 o 8 anys ser mileurista de ser un pringat i ara ser mileurista, doncs, ostres, tinc un amic que és mileurista, no? Almenys dins del meu, del meu cercle, vaja. Eh, per tant, hem de combatre la precarietat. Aquí a Sant Quat vam, a, vam aprovar un, fer un estudi sobre la precarietat, que és el que ens ha de permetre fer un diagnòstic i mirar què podem fer a nivell municipal, que ja sabem que les competències són limitades, per intentar crear una ciutat com, com la nostra, amb un ampli pes del sector serveis, on la precarietat està molt estesa, doncs, doncs veiem què podem fer. Em, la Carmela parlava d'un un pla de ciutat molt definit, això és cert, no, no tinc res a dir en això, és un pla de ciutat molt definit i a més a més que té una acceptació, com veiem a les urnes, innegable. No obstant això, hi ha unes xifres que diuen que hi ha un percentatge de població i gent menys preable, que queda al marge d'aquesta ciutat, que molt probablement es voldrien quedar a viure a aquesta ciutat i no poden. No? Des de les xifres de la gent que, que no pot pagar-se la llum, també parlàvem de pobresa energètica, o les xifres de, de les persones que no poden pagar-se la casa. Jo en els meus cercles, reitero, d'una determinada franja d'edat, cada any tres o quatre amics marxen a Terrassa, Rubí, a alguns barris determinats de Barcelona, perquè Barcelona també està caríssim, i això hi hem de posar Fira l'agulla. S'ha començat amb el pressupost, s'ha començat amb més habitatge de lloguer, però en tenim poc. En tenim poc nosaltres i en tenim en els, els municipis. Eh? Hem de fer més, hem de treure més recursos perquè si la gent vol mar marxar és perquè vulgui. Que no es vegin obligats a marxar i la gent que ha marxat els darrers anys, a eh, contracorda de la seva ciutat, doncs pugui, pugui tornar. Em, inversions previstes, doncs, que s'executin, perquè hi ha coses importants. La sala polivalent, depèn de com la fem, em, té és una possible solució a molts dels problemes de Sant Cugat. Tenim una qüestió que, de la qual no s'ha parlat, perquè potser aquest any ha quedat una mica més adormida, que és la, el pacte per la nit. A mi amb aquest nom amb un altre tenim un conflicte en, de moltes parts que hem de, hem de conjugar-les i una sala polivalent o, o habilitacions d'espais on les entitats em, puguin fer les activitats, on els joves pensin que tenen l'oci resolt, que no, que no fa, alteri la convivència com ha passat els darrers, els darrers temps, a, a, sobretot al centre, doncs és una cosa de la qual s'ha de parlar. Això hem de reprendre el pacte per la nit, amb aquest nom amb un altre, però reprendre la manera de, per, per, per posar una mica de solució això.